L'alcaldessa Calamand de Vila ha signat aquest matí el decret d'alcaldia que posa punt i final al pacte amb el PP. La relació entre nacionalistes i populars era insostenible per qüestions ideològiques i la denúncia que els populars han fet a 6 dels 250 veïns que van pintar el mural independentista de l'entrada de Cardedeu ha estat determinant. Els electes locals estem per treballar pels nostres vilatans, no per denunciar-los. La situació, les sensibilitats nacionals diferents ens han portat a la situació que estem. Sempre vaig dir que era un pacte per treballar per un municipi i que no havien d'entrar les diverses sensibilitats nacionals. Els militants del grup municipal de Convergència feia temps que demanaven el trencament del pacte, tot i que s'ha dut a terme abans que es puguin aprovar els pressupostos. Convergència governava amb dos regidors del PP en minoria. Aquest mes de juliol, el regidor de Gent pel Canvi abandonava l'equip de govern i el deixava sense estabilitat. Però no pas treure que la resta del poble també es puguin obrir.